Què tal? 5 d'agost de 2009, això és el Maresme.info, els serveis informatius de Canal Català Maresme. Comencem. L'atur augmenta al Maresme el mes de juliol un 2,5% respecte al juny. L'Agència Catalana de l'Aigua ja ha adjudicat la construcció del tractament terciari de la futura estació depuradora d'aigües residuals de l'Alt Maresme. La primera víctima mortal a Catalunya i la vuitena de l'Estat a causa de la gripa tenia diverses malalties cròniques importants prèvies. I avui a l'entrevista Marta Ramos i David de la Rosa, Pubilla i Hereu de Vilassar de Mar 2009. Al Maresme, al juliol, hi ha hagut 742 persones més aturades respecte al mes de juny. Això suposa un augment del 2,5%. Al Maresme, l'atur ha augmentat en 742 persones al mes de juliol. Això representa un 2,5% de les dades d'atur en relació al mes de juny. Malgrat aquestes dades negatives, 5 municipis maresmencs, majoritàriament vinculats al sector turístic, han reduït el seu nombre d'aturats. Calella, 4%. Malgrat de Mar, 2,6%, Pineda, 2,4%, Sant Pol, 4,2% i Sant Iscle de Vallalta, 9,8%. La resta de poblacions de la comarca han augmentat, en major o menor mesura, les seves xifres respecte a les dades del mes de juny passat. L'Agència Catalana de l'Aigua ja ha adjudicat la construcció del tractament terciari de la futura estació depuradora de les aigües residuals de l'Alt Maresme, actualment en construcció. L'empresa encarregada dels treballs serà Copisa, la mateixa que construeix la planta. El terciari permetrà aprofitar el 100% de l'aigua tractada, mentre que amb el projecte inicial només s'hagués pogut aprofitar un 10% dels recursos. L'ampliació de la futura depuradora encareix uns 3 milions d'euros, un projecte que en costa més de 50. Pel que fa al gruix de les obres, l'alcalde de Pineda de Mar, Xavier Amor, explica que els treballs avancen al ritme previst. La construcció de la depuradora de l'Alt Maresme, a Cavall de Tordera i Pineda de Mar, va complint els terminis previstos. La canalització al passeig marítim de Pineda de Mar ja està feta i es preveu que abans d'acabar l'any les canonades ja hagin superat la carretera nacional 2. Serà a partir de l'any vinent quan s'inicien els treballs per fer arribar la canalització fins... Com ja avançàvem ahir a Canal Català Maresme, una dona de 35 anys de Lloret de Mar va morir aquest dilluns a l'Hospital Josep Trueta de Girona per complicacions derivades de la grip nova. Es tracta de la primera víctima mortal a Catalunya i la vuitena de l'Estat a causa d'aquesta grip. La dona tenia diverses malalties cròniques importants prèvies. Per aquest motiu, el cas encara està en fase d'estudi per veure quina incidència ha tingut la infecció gripal en aquest desenllaç. La pacient va acudir el passat 2 d'agost a l'Hospital de Blanes i va ser derivada el mateix dia a l'Hospital Josep Trueta de Girona degut a la seva afectació respiratòria. La consellera de Salut, Marina Geli, ha explicat que la primera víctima mortal per grip nova de Catalunya tenia antecedents patològics previs i tabaquisme. Mataró està de festa. Des de dissabte, la capital del Maresme està gaudint de valent. La nit boja de les Santes va fer història amb la presència de 20.000 persones. Ahir, dilluns, va ser el torn de la missa on va estar present Ernest Benach, president del Parlament de Catalunya. La missa de les Santes va ser l'acte central de dilluns festiu a la capital del Maresme. L'ofici de la festa major és a Mataró, quelcom més que un esdeveniment religiós, ja que compta amb un gran cor, una orquestra i 4 solistes que converteixen la missa en gairebé un concert d'òpera. Es tracta d'una composició centenària del capellà mataroní Manuel Black, que es va interpretar per primer cop l'any 1848. Enguany, la missa ha estat presidida pel cardenal arquebisbe de Barcelona, Lluís Martínez Sitach, i ha comptat amb la presència del president del Parlament de Catalunya, Ernest Benach. El president ha reconegut la seva laïcitat alhora que destacava la transcendència cultural d'aquesta missa.
Els castellers de Vilafranca aprofiten la festa major de Mataró, les Santes, per celebrar el Gamma Extra número 100, però van fallar. Durant la celebració, alguns capgrossos van haver de ser traslladats a l'Hospital de Mataró per diversos politraumatismes i fractures. No ha pogut ser. El públic es va reunir aquest diumenge a la plaça Santana de Mataró. Es va quedar amb les ganes de veure el Gamma Extra que preparaven els castellers de Vilafranca, el primer de la temporada i el número 100 de la seva trajectòria. Per ben poc no van poder carregar la torre de nou que havien muntat els de la camisa verda, que el 4 de nou es va quedar en l'intent. I avui als esports anem a conèixer la Susana Navarro. Ella és una mataronina que és campiona del món de fotografia subaquàtica. De Canàries, d'Itàlia, de Galícia, d'Alacant, de la costa catalana... Així és la fauna marina que habita en les diferents parts del planeta. La Susana Navarro és la que ha realitzat aquesta tasca. Amb aquestes fotografies i d'altres, ha aconseguit ser la campiona del món en la modalitat de fotografia subaquàtica apnea. L'apnea pura és una de les modalitats subaquàtiques. La Susi Navarro ens explica les diverses modalitats. Hi ha l'apnea estàtica, que és romandre el màxim de temps sense respirar en el medi aquàtic. Llavors hi ha l'apnea dinàmica, que es recorre el màxim de distància sense respirar. Hi ha l'apnea en pes constant, que per mi és una de les més genuïnes, una de les més maques, es realitza a mar i consisteix en baixar i assolir la màxima fondària possible només amb l'ajuda de les teves cames, de les teves aletes i sense respirar. A 30 metres de profunditat, aguantant la respiració, han d'aconseguir aquestes fotografies, però a més han de captar la llum, fer una fotografia neta, ben exposada, el peix ben quadrat. Però per a la mataronina Susana Navarro no hi ha secrets. Ens explica que s'ha aficionat a la fotografia terrestre a partir de la subaquàtica i es mostra orgullosa per la dificultat. La fotografia sigui tècnicament correcta és que expliqui alguna història, com el que et deia abans, no? Doncs que tu pots veure la fotografia d'un peix o pot ser la fotografia d'un peix que està fent una acció determinada i que és difícil d'enganxar aquella bestiola fent aquella acció determinada, no? En aquell moment, just en aquell moment, aquella instantània. Aquest és un esport jove, té 30 anys. Catalunya ha estat la pionera, però considera que hi ha molt nivell, tant nacional com internacional. La foto que més li agrada és d'una medusa que va fer a una illa d'Itàlia. Copa del Món a Itàlia, i és una fotografia d'una medusa, al fons blau, una superfície, amb una cantonada dels rajos del sol, i també per la dificultat que vaig tenir a l'hora de fer-la, doncs a pulmó, quan vaig trobar la medusa, primer dona't compte de que la medusa porta un passatger, que és el peix, i a més és un peix que quan et veu s'amaga a darrere de l'altre cantó de la medusa, i per fer-li la foto és complicadíssim, no? I vaig haver de fer 50.000 baixades en apnea, fent voltellades per sota la medusa, tornant a sortir i un altre cop, i no sé si vaig tirar amb aquella medusa, doncs no sé, potser li devia tirar 70 fotos, fins que vaig aconseguir la foto amb els rajos del sol en l'angle correcte i el peix que va sortir, i el vaig aconseguir captar. La Susana Navarro considera que les costes catalanes són una de les zones millors per gaudir d'aquest esport. Però si m'hagués de quedar amb algú, pues no sé si perquè és a casa meva o què, però suposo que em quedaria amb la costa catalana, amb el litoral català. Crec que el que tenim aquí, no sabem el que tenim fins que no surts a fora i te n'adones que això és el paradís, no? El fons subaquàtic tant de Mataró com del Maresme, com la Costa Brava, el Cap de Creus, Illes Medes, tota la Costa Brava, és senzillament espectacular. Tenim una diversitat d'espècies, tenim una llum, tenim unes aigües que pots trobar de tot, el que vulguis, és espectacular. Amb aquestes fotografies hem comprovat que dins l'aigua hi ha molta vida i, a més, aquest és un